Bon dia, Òscar. Hola, molt bon dia. Què tal? Com estàs? Ets l'exdirector general del CETMO, també de l'Aeroports de Catalunya, i bé, qui no et coneixi pot recuperar la primera entrevista que vam fer en aquest canal amb tu. Passem directament. Escolta'm, hem passat una pandèmia. Com estem amb tema d'aeroport del Prat, de rutes llargues i curtes, ens hem recuperat una miqueta o va molt lenta la cosa? Bé, jo diria que ens hem recuperat bastant. Ens hem recuperat bastant. La cosa va bastant bé, tot i que encara hi ha assignatures pendents. Si haguéssim de mirar quines rutes tenim en aquests moments, i en el moment de fer-se l'entrevista estem al mes de maig, diguem-ne que s'han recuperat bona part de les rutes amb Nord-Amèrica, fonamentalment amb Estats Units i amb el Canadà, i també s'han recuperat alguna de les rutes amb Llatinoamèrica, tot i que encara n'hi ha de pendents. N'hi ha una molt singular, que a mi sempre m'agrada citar, que és la ruta amb Ciutat de Mèxic. És una ruta que opera Emirates, és una ruta que comença o que inicia el seu recorregut a Dubai, fa una escala a Barcelona i fent allò del pont Àsia Amèrica arriba fins a Ciutat de Mèxic i, per tant, és una ruta que també s'ha recuperat. Ara bé, hi ha assignatures pendents. Justament aquests darrers dies hem conegut que la segona companyia en importància de Corea del Sud, Asiana Airlines, recuperarà la seva ruta a Barcelona-Seül el mes de juliol. D'acord? Per tant, tindrem les dues companyies, Korean Air i Asiana Airlines, operant el vol un vol que d'altra banda funcionava molt bé, Barcelona-Seül. Però encara hi ha assignatures pendents. És a dir, hi ha les rutes fonamentalment amb la Xina. I aquí estic pensant en Beijing i Shanghai. Aquestes rutes que en el període prepandèmic funcionaven i funcionaven molt bé, sobretot el vol a Shanghai, funcionava millor que el vol a Beijing, doncs encara no s'han recuperat. I després hi ha la gran assignatura pendent que no existia en període prepandèmic i que ara tampoc existeix, que és la ruta directa Barcelona-Tòquio. Per tant, resumint, rutes amb el continent americà, Amèrica del Nord i Amèrica del Sud, i també Mèxic, no? Per situar-ho en el centre, s'han recuperat pràcticament totes, però aquelles rutes amb l'extrem orient, que és la vocació natural que té l'aeroport de Barcelona des de sempre, doncs encara n'hi ha de pendents. Deixa'm que faci un incís molt ràpid amb la qüestió del nombre de passatgers. En el moment de fer aquesta entrevista, ens han publicat les darreres dades del nombre de passatgers de l'aeroport de Barcelona corresponents al mes d'abril. Per primera vegada, al mes d'abril s'han superat els 3 milions de passatgers. Per tant, és una xifra prou simbòlica, eh? Ens estem acostant a les dades mensuals de passatgers del període de prepandèmia, no? I, per tant, això és un símptoma, jo crec que important, de que anem pel bon camí. Ara que mencionaves això d'Emirates a Mèxic, una de les coses que t'he de confessar que jo no havia acabat mai de veure clar era això del pont Àsia-Amèrica a través de Barcelona, perquè pensava estem rodejat de hubs per tot arreu d'Europa i no ho acabo de veure. La veritat és que hem tingut Qatar, perdó, Emirates i algun tenia rodó, o sigui, de poc a poc aquestes operacions van apareixent. Hi ha algun altre que es pugui envisatjar, que es pugui veure o que es pugui lluitar? Jo crec que sí. Jo crec que aquesta estratègia, que és una estratègia de long term, és una estratègia de llarg recorregut, no és d'avui per demà, a poc va donant els seus fruits. La primera companyia que se'n va donar o que va posar sobre la taula aquesta estratègia fou Singapore Airlines. Singapore Airlines amb el vol Singapur-Barcelona, Barcelona-São Paulo. Aquell fou el primer vol directe entre Barcelona i la capital econòmica del Brasil, São Paulo, no? Però després hem tingut més exemples, no? L'exemple que ara citaves d'Emirates amb el vol Dubai-Barcelona, Barcelona, Ciutat de Mèxic. També s'havia parlat en algun moment de la possibilitat d'un vol d'Air India, la companyia nacional índia que fes un vol, doncs, Nova Delhi,
en parada a alguna ciutat europea i continuant per Barcelona i després fins al continent americà. Bé, tot eren hipòtesis, no? Però són hipòtesis que són factibles, no? Jo crec que Barcelona acredita una demanda molt potent amb el continent americà i una demanda, m'atreveria a dir, encara més potent amb el continent asiàtic, la qual cosa fa viables aquests vols entre Àsia i el continent americà. Hi ha una altra companyia que també s'ho havia plantejat, que era Philippine Airlines. En el seu moment, quan jo era director comercial d'aeroports a Catalunya, en unes negociacions que vàrem dur a terme amb aquesta companyia asiàtica, va posar sobre la taula la possibilitat d'un vol Manila, Nova Delhi, Barcelona. Per posar un exemple, no és Àsia-Amèrica, és Àsia-Àsia, però fent aquesta filosofia de vols amb escala, que jo crec que ja sigui en Barcelona com a punt final o com a punt intermig, tenen molt de sentit. Home, ja te'l compro aquest, perquè són dos, a veure, l'Índia seria uns deures pendents de primer nivell i Filipines potser més de segon nivell, però home, de dos, d'un, amb un sol vol, doncs, marques els dos, no? Vull dir, seria un gran guany. Escolta'm, hem vist que tornen, has mencionat, no només Korean Airlines, sinó Asiana. Això, a mi, saps que tenia la teoria jo de que, en certa manera, com que Barcelona lluita amb desavantatge, una de les maneres de lluitar, doncs, ha de ser una mica com David contra Goliat, o sigui, lluitar amb el mínim esforç, obtenir el màxim resultat, no? I una d'aquestes teories que tenia jo és a la que aconsegueixes que vinguin un cop, llavors ja no has de fer més feina, no? I l'exemple era Corea i el Japó continua sent, no? Vull dir, hi havia aquell vol, es va aconseguir que ho provessin i el sol fet de provar-ho fa que simplement després de la pandèmia ja ells mateixos ja tornin i l'altra companyia també vingui. Quins deures pendents grossos hi ha amb les quals s'hauria de fer el mateix tipus de tàctica? Simplement fer que ho provessin i que llavors ja la roda ja balla sola i els propis incentius et fan la feina per tu. Home, aquí deixa'm que faci una prèvia, no? I és una cosa que segurament els nostres amics que ens puguin veure o que ens puguin escoltar de més enllà de Catalunya, sobretot de Madrid, doncs potser no els acaba d'agradar, no? I és que en aquests moments, i històricament sempre ha estat així, la principal porta d'entrada als passatgers amb origen a Àsia, a l'estat espanyol, ha estat Barcelona, per mode aèria. És a dir, la demanda no satisfeta, la demanda no coberta, més important, entre el continent asiàtic i l'estat espanyol és entre el continent asiàtic i l'aeroport de Barcelona. Molt més que l'aeroport de Madrid. I això és així. És a dir, del total de passatgers que volen indirectament entre qualsevol destinació asiàtica i l'estat espanyol, més del 40, gairebé el 50%, ho fan arribant a Barcelona com a punt final de la seva destinació. Bé, això vol dir que Àsia és el nostre gran mercat, no? Ja no només al Tòquio. Jo recordo quan estava fins a l'any 2017 a aeroports de Catalunya, Tòquio era la destinació número 1 en quant a demanda no satisfeta per a l'aeroport de Barcelona. Però és que, a l'inrevés, per l'aeroport de Tòquio-Narita, que és el principal aeroport de la capital japonesa, la principal destinació no coberta a nivell global mundial era Barcelona. Per tant, imagina't el potencial d'una ruta com Tòquio, no? Quins nous mercats hauríem d'explorar en el continent asiàtic? Evidentment, la Índia. Evidentment, la Índia, ja sigui Mumbai o ja sigui a través de Nova Delhi. A mi jo et diria que més indiferent si és a través de la capital del país o a través de la capital econòmica, però cal tenir un vol directe amb la Índia. En segon lloc, hi ha mercats emergents, abans n'he citat un, Filipines, Tailàndia n'és un altre, fonamentalment Bangkok, i després hi ha el gran gegant asiàtic, que és la Xina.
La Xina no només cal recuperar els vols a Shanghai i a Beijing, sinó que hem de burlar a d'altres destinacions. Hem de recuperar, que no ho hem dit, el vol a Hong Kong, operat per Cathay Pacific. Aquest és un vol molt important. Però hi ha d'altres destinacions, Guangzhou, Shenzhen, Chengdu, que són destinacions importants, que són ciutats industrials molt potents, ciutats tecnològiques de primer nivell, amb les quals haurem de tenir una destinació o un vol directe. No? Bé, a partir d'aquí és explorar noves opcions. És a dir, el continent asiàtic és gairebé infinit en quant a demanda no coberta de l'aeroport de Barcelona. I el que cal és, com he dit moltes vegades, preparar un munt de business cases, un munt de business case, i anar a veure les companyies asiàtiques que creiem que poden estar interessades en volar a Barcelona. I deixa'm dir que en el sé que quan tu eres director d'Aeroports de Catalunya, tu agafaves i feies aquesta feina d'anar a visitar aquesta gent, insistir, inclús a través d'anys, si fa falta, anar insistint fins que aprovin, i un cop han provat, llavors ja és el que et deia, no? Els propis incentius fan la feina cap a tu. I això és una cosa que s'hauria de fer com a país. No sé actualment què s'està fent des d'Aeroports de Catalunya, no hi vull entrar, però si no s'està fent això, s'hauria de fer. Hi hauria d'haver-hi algú amb ganes de fer el que tu feies. No és per gestionar l'aeroport del Guaira. O sigui, és per s'ha de ser una mica ambiciós com a país. Si em permets que faci un incís en aquesta qüestió, per mi hi ha un element important, i és que Aeroports de Catalunya, si la seva finalitat o el seu objectiu, com bé deies ara, és gestionar l'aeroport de la Seu d'Urgell, Andorra la Seu, i l'aeroport de Lleida Alguaire, els deures aviat estan fets. És a dir, jo crec que s'ha de ser molt més ambiciós, cal mirar molt més enllà, cal preocupar-se per l'aeroport de Barcelona, però també pels aeroports de Reus i de Girona, que també tenen el seu mercat i el seu potencial. Però tornant a l'aeroport de Barcelona, tu ho has insinuat, i jo crec que és un element important a destacar, l'aeroport de Barcelona és un dels aeroports europeus, i m'atreviria a dir que també a nivell global, que té un dels factors d'estimulació de la demanda més elevat. I això tu ho has dit abans. És a dir, quan has dit que les companyies, un cop proven una ruta, repeteixen, és a dir, que les rutes es consoliden, és veritat. I això és veritat perquè l'aeroport de Barcelona té un factor d'estimulació elevadíssim. És a dir, és capaç d'estimular la demanda d'una forma exponencial. No? I aquest és l'element crucial que fa que les companyies comencen a operar amb certs dubtes a l'aeroport de Barcelona, després es quedin i incrementin la seva operació. I responent molt ràpidament a l'afirmació que feies, és evident, la feina de captació de companyies s'ha de continuar fent. És una feina que no s'acaba mai. És una feina que és infinita. I, per tant, és importantíssim que hi hagi algú, sigui Òscar Oliver o sigui Pepito de los Palotes, per dir-ho així de forma més còmica, que agafi les maletes i es dediqui a anar a veure les companyies a casa seva, a les seves oficines, allà on estiguin, per fer-los veure que l'aeroport de Barcelona és una bona destinació. És el mínim i és el cost-benefici més obvi que hi ha. Això és una cosa que s'ha de fer com a país, sigui des del aeroport de Barcelona, sigui des de la Cambra, sigui qui sigui, però aquesta feina s'ha d'anar fent. Escolta'm, entrem en el tema del moment. Quin és el teu posicionament respecte a l'ampliació de l'aeroport del Prat? Bé, d'entrada, deixa'm dir que respecte d'aquesta qüestió, que és fonamental, que és un projecte de país, que ens trobem davant d'un element crucial pels anys que vindran, jo tinc un posicionament una mica conservador. Quan dic una mica conservador, vull dir que jo, en els darrers mesos, quan se m'ha preguntat sobre aquesta qüestió, sempre he dit el mateix. I és, 1, necessitem una terminal intercontinental, una terminal consagrada als vols de llarg radi, una terminal amb tots els serveis i tota l'oferta fonamentalment de serveis i de
i de qüestions vinculades o directament lligades al passatger intercontinental que en aquests moments no hi ha a la terminal 1 ni tampoc a la terminal 2. I posaré un exemple. Ni a la terminal 1 ni a la terminal 2 hi ha un hotel. Hi ha molts passatgers en els aeroports asiàtics, fonamentalment, però també en els grans aeroports hub europeus, que necessiten fer escales de llarga duració. I, per tant, hi ha molts passatgers que fan nit a l'aeroport, sense la necessitat d'haver de sortir de la terminal. Tots els grans aeroports europeus tenen un hotel, europeus i asiàtics, tenen un hotel a les seves instal·lacions. Doncs bé, aquesta és una de les qüestions que hauria de contemplar la terminal satèl·lit. Pel que fa a la qüestió del camp de vol, de les pistes, és aquí on soc més conservador. Jo crec que s'ha d'esgotar la capacitat actual de pistes i optimitzar la seva utilització. I això vol dir que tant la tercera pista com la pista principal poden treballar encara més per sobre del que estan fent en aquests moments. Sobretot la pista principal, la pista més llarga, que té una longitud superior als 3.000 metres, en aquest moment està infrautilitzada. I segurament em diràs, bé, però això implica la generació de soroll sobre els municipis de l'entorn. Bé, és cert, però es poden imposar o dur a terme mesures pal·liatives a nivell d'aïllament acústic, per exemple, dels edificis o de les vivendes que es troben en l'entorn que possibilitin aquesta operació a la pista principal. I afegeix un segon argument important, i és que per molt que l'aeroport de Barcelona incrementi els seus vols intercontinentals, sempre seran una minoria en relació als vols de curt i de mitjà radi. És a dir, això és així. L'activitat principal de l'aeroport de Barcelona és el curt i el mitjà radi. És l'activitat més important, d'acord? Per tant, per molt que s'incrementi el nombre de vols de llarg radi, la majoria d'aquests vols, poden sortir per la pista curta, per la pista de 2.660 metres, i només una minoria d'aquests vols necessiten una pista més llarga. Per tant, l'impacte acústic seria molt, molt, molt petit. Conclusió de tot plegat. Sí, necessitem una terminal satèl·lit, no en aquests moments a l'allargament de la tercera pista carregant-nos l'espai de la Ricarda. Bé, i ara tinc una trucada. Perdona. Ja està. Continua. No passa res. Coses del directe. No, realment no sé si la gent coneix l'espai aquest de la Ricarda. Està molt bé i en tot cas, si mai s'han de fer una tercera pista, que es faci com Déu mana sobre el mar, que és com efectivament. Que és el que aquest país es mereix. No es mereix anar triant entre una cosa i l'altra. Escolta'm, la zona... De fet, tu coneixes bé el llibre que vaig publicar l'any 2019, en un dels capítols plantejava d'una forma desacomplexada la possibilitat de construir una quarta pista, en aquest cas, perquè l'aeroport del Prat en té tres, encara que n'hi hagi una, que és la transversal, que pràcticament no s'utilitza, doncs la possibilitat de construir una quarta pista sobre el mar, no? Bé, aquest és un debat que no s'ha tingut. És un debat que no s'ha tingut ni tècnicament, ni econòmicament, ni mediambientalment. No? I jo crec que és un debat que també s'ha tancat en fals. Sovint, sota l'excusa de que construir una quarta pista sobre el mar seria costosíssim. No? Però jo crec que és un debat que s'hauria de tenir d'una forma desacomplexada, de la mateixa manera que s'ha tingut un debat al voltant de l'ampliació de la tercera pista i l'afectació de l'espai natural de la Ricarda. I sobretot el debat que no s'ha de tenir és començar a parlar de terceres pistes o quartes pistes a Girona i a Reus, que no vull ni entrar. Escolta'm, Òscar, hem vist la malaurada caiguda de Norwegian, val? Perquè per problemes propis de la companyia i per uns motors Rolls Royce i perquè els hi va temes financers, a vegades el món de les companyies aèries és tècnic, però és sobretot molt de coixí financer i és un món molt financer. Ens ha deixat això com a propis, un conglomerat Vueling Level
com a principal aerolínia de Barcelona. Com en veus l'evolució? Jo sempre tinc el dubte de si realment quina és la mà d'Iberia dins d'IAG i si realment li estan donant tota la inversió i tot l'impuls que es, la seva pròpia potencialitat es mereix o no. Com veus aquesta maquinària funcionant? Bé, anem per pams, diguem-ne, no? Perquè és un tema veritablement complex. Jo, d'entrada, em posiciono en contra dels monopolis. Vale? Fa pocs dies, de fet, ahir o abans d'ahir, apareixia la notícia que Iberia, després de finalitzar l'operació de compra d'Air Europa, s'estaria plantejant la compra també de TAP Portugal, l'aerolínia de bandera de Portugal. Bé, si això ha de servir perquè Iberia acabi tenint un posicionament de monopoli, una posició de monopoli o d'oligopoli sobre les companyies aèries de la península Ibèrica, jo personalment hi estaria en contra. No? Pel que fa a Level i Vueling, jo crec que són dues companyies que poden fer bones coses per l'aeroport de Barcelona. Sí, evidentment, les coses que fan les fan bé. És a dir, Level no deixa de ser un operador de baix cost, un operador de baix cost de radi, però el que ha de fer Level és potenciar la seva xarxa intercontinental en base a l'aeroport de Barcelona. És a dir, ha de continuar obrint més rutes cap al continent americà, però no només cap al continent americà, sinó també i sobretot cap al continent asiàtic, que en aquests moments no ho està fent. D'acord? Si això ho fa amb complementarietat, amb col·laboració amb Vueling, per tal que Vueling li pugui subministrar passatgers de curta i mitjana distància, a través d'un codi compartit, per exemple, doncs és una jugada que pot sortir molt bé. És una jugada estratègica, no? I aquí jo crec i vull pensar que per part de Vueling l'aposta per Barcelona és clara, jo crec que s'ha demostrat en els darrers anys, i el que voldria pensar i el que voldria creure és que l'aposta de Level per Barcelona és igualment clara i continuarà a l'alça. Com he dit, està obrint rutes al continent americà amb sortides de Barcelona, però cal que Level també potenciï o comenci a plantejar-se la creació de rutes cap al continent asiàtic. Per què no una ruta Barcelona-Tòquio operada per Level? Ja sabem tots que l'ideal seria, o el que ens agradaria més que l'ideal, és que fos una ruta operada per Japan Airlines o per All Nippon Airways, d'acord? Però si aquestes rutes no arriben, mentre no arriben, doncs per què no una ruta operada per Level amb origen a Barcelona i punt final a Tòquio? Sí. I per qui ens estigui sentint, que entenguin que l'ideal és perquè si tu tens l'operació feta per ANA o per Japan, vol dir que pots llavors tu utilitzar els salts per arribar a Tòquio i llavors anar cap a Kyoto on te sigui, mentre que si vas des d'aquí a Level et deixaran allà i llavors el viatge és més complicat, no? És més complexa. Hi ha una qüestió important, és que Japan Airlines és oneworld, pertany a l'aliança oneworld, i Vueling no pertany a l'aliança oneworld, però és molt proper a l'aliança oneworld i, per tant, també es podria donar un codi compartit tranquil·lament entre Japan Airlines. De fet, va ser una de les estratègies quan jo era aeroports de Catalunya que vaig intentar posar en marxa, que Japan Airlines establís un codi compartit amb Vueling per tal de facilitar una operació, un vol directe Barcelona-Tòquio operat per la companyia japonesa. De fet, potser aquesta agregació de demanda potser ni tan sols és necessària en aquesta ruta, però igualment, tant Level com Vueling havien provat de ser companyies paneuropees, diguem-ne, en diversos hubs arreu, i quan va venir un moment crític financer, de seguida es van a replegar a Barcelona, que és el que bàsicament el que els hi funcionava i el que el nucli de negoci dur. Molt bé, doncs jo crec que hem tocat tots els temes que hi ha més o menys. Si hi ha alguna altra cosa que vulguis dir, tu mateix, i si no, ho deixaríem aquí.
Jo volia dir, i això és una qüestió que en el seu moment, tornant a aquest vol que tots ambicionem i que ens agradaria tenir, que és el Barcelona-Tòquio, i és que en el seu moment Norwegian, abans de fer fallida, i això és una mica una primícia que vull donar-te, es va plantejar seriosament operar aquest vol. És a dir, fins i tot va arribar a establir negociacions amb les autoritats russes per sobrevolar l'espai aeri de la Sibèria. D'acord? Per tant, no és improbable que una companyia de baix cost, en aquell moment Norwegian, però ara podria ser Level, operi finalment, acabi operant aquest vol entre Barcelona i Tòquio. Al contrari, és una possibilitat força, força real. Molt bé, doncs tant de bo sigui així. Ara mateix Rússia està una mica complicat i la Xina sí. Em temo que també, però tant de bo les coses es puguin redreçar en un futur proper. I si et sembla bé, ho deixaríem fins aquí. Moltes gràcies per venir i ho deixaríem fins la propera. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, gràcies, Òscar. Adéu-siau.